Sí, jo explico al ChatGPT coses personals. Imagina't que ara mateix et passa alguna cosa, que tens un problema personal i que has de consultar-ho amb algú. Què ho faries? Amb alguna persona o amb el ChatGPT? A un amic, perquè confio més en el meu amic que la IA. No me'n pot entendre tant. Al ChatGPT, a lo millor. Ah, i no a un amic? No sé. No, perquè a lo millor el ChatGPT sap més que el teu amic. En una persona, perquè al final el ChatGPT és una eina artificial. Jo normalment els problemes me'ls guardo per mi, però a ChatGPT pels deures i ja està. Els deures, això sí, per copiar sí, no, cabron? Sí, sí. El ChatGPT té agafar informació de webs, té més... Coneixement. Sí, i no sé. Amb una persona, perquè hi ha més confiança i em fio més en una persona que una IA. Sí, jo explico al ChatGPT coses personals. Doncs jo vaig tenir una parella i ho vam deixar i doncs res, doncs vaig demanar opinió. A una amiga i amic. Jo crec que et coneix més i et pot ajudar. Mai a la vida has preguntat alguna cosa personal al ChatGPT? Sí, quan no et surten les paraules o has de parlar amb alguna amiga i no saps com dir-ho, pues, també va bé per saber què pots parlar i això. Ah, et prepares el discurs amb el ChatGPT? Sí. O sigui, si estàs enfadada amb una amiga i no saps com parlar-li, li dius al ChatGPT que ho faci per tu. Que em doni idees i jo després pues, ho elaboro.